Estima et pares, estic molt bé. Veig amb vosaltres en tot moment. Si us pregunteu què vull fer, em sembla que la resposta és evident. Jo vull ser famós. Per demostrar que mi lliure tinc, sé que me'n sortiré. Perquè vull ser famós. Na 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 na. Un drama total. La revenja de l'illa. El Lightning t'ensenyarà com es fa. Tot? Creus que ho sap, això, el nou? Qui, i la jo? Els homes de l'equip masculí serem invencibles. Finalment! Ei, que els Sotets Units ja tornem a ser del mateix equip. No ben bé. Ets del meu equip, ara. I si no fas el que et digui, seràs la pròxima persona que se n'anirà. Ja ho veurem, això, comandant pèrdues. Tres regles. Les compleixes o te'n vas. Primera, no deixis mai un home enrere. Segona, el que diu en Brick es fa. I tercera, prou sobrenoms com pantalons molls, humidet o senyor perd molt. D'acord, d'acord, et deixarem anar, capità Pipí. Ah, ho sento, és el costum. Molt bé, anem empassant-nos a l'acudit amb el gust que en diem esmorzar. No podem! No hi ha el xef i l'esmorzar tampoc! Ho sento, el Lightning necessita carn. C-A-O-R... Vinga, ens farem l'esmorzar. No hi ha res a la nevera. Als armaris tampoc hi ha res. Potser hauríem de mirar a dins de la cambra. Ei, sí, la cambra! Pesca! Gelat de carn! Poc carnós! És l'hora de la prova, idiotes! Això és molt poc ortodox! On ens porten, ara? Ja ho veureu! Perfecte! Ja sou aquí, per fi! El repte d'avui és trobar una estàtua d'en Chris del color del vostre equip amagada en algun lloc d'aquesta antiga mina abandonada. El primer equip que torni guanya. Bufar i fem polles. Anem, equip masculí! Que no hi veus o què? No sóc un... Au! No patir. Hi ha prou motxilles per tothom. Què hi has ficat a dins, pedres? Ei! No es pot mirar! Aquestes motxilles de 25 quilos són per turmentar-vos i per divertir-me. Que vagi bé! Dosímetres químics? Per què hem de mesurar l'exposició als residus tòxics? Per res. Perquè he llogat la mina perquè hi emmagatzemin materials perillosos. Ei! T'has trastocat? No, i per això sóc en un estudi ara mateix. Tranquils. És totalment segur durant 30 minuts. Quan les xapes es tornin taronges, us queden 15 minuts. El vermell és l'avís dels 5 minuts i... Si veieu una cartera i uns ossos, us dedicarem aquest episodi a tots. Però no n'hi haurà cap necessitat. He fet estar la Dakota aquí baix 40 minuts i està bé. O no? Ah, on sóc? Aneu tirant, xavals! No ens pots donar una pista d'on podem trobar les estàtues? És curiós. Les estàtues han desaparegut. Algú o alguna cosa d'aquí baix se les deu haver endut. Està ben il·luminat aquí baix? És una mina, tio. És fosca com una gola de llop. Hi ha lots i cuques de llum a dins. El primer que hi arribi se les queda. En fi, estem perdent el temps i les vostres cèl·lules sanes. Au, aneu! Sí! El Lightning és el primer! Ximpú! Que vagi bé la cerimònia d'eliminació! Et felicito, tros de ximple! Tenim les lots! Que veig! Esteu tots bé? Crec que sí. Sí? M'esquena! Les lots! Mireu, un túnel! I entrem o què? Dormi-s'hi.
aquest ascensor no tornarà a pujar, nois. No puc tornar a perdre. No puc. Ah, ja ho sé. Baixarem pel cable. Els líders primer. Vinga, anem. Bé, necessitaràs això. Ah, gràcies. Ah! Gràcies per parar la caiguda. Ah, Déu! Mira què has fet ara. Ràpid, hem de caçar la nostra font de llum. Espereu! No em puc esperar. Haig d'anar amb ell. L'haig d'atrapar. Torneu! Sóc més gran que la foscor. Sóc millor que la foscor. Sóc un home perdut i sol en la foscor. Ah! Ostres! Sempre he volgut un barret com aquest. I jo sempre m'he volgut morir a sota terra amb un burro que li agraden els barrets. Tots dos hi guanyen. Mike? Estàs bé? Vito Rei, ets tu? Hola, Sheila. Em dic Manitoba Smith. Au! Vol més que deixis la lot dels homes, preciositat. Parlen així a Manitoba? Cap a la dreta, un túnel excavat per les dents d'un rosegador gegant. Ei, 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 ei! Un rosegador? A l'esquerra, unes vies de vagoneta. Anem cap a l'esquerra. Doncs jo proposo que anem cap a la dreta per no descarrilar, ho enteneu? És un entrepà sense pícnic, aquest, eh? Feu el favor de tornar-vos a ficar en aquest pot. Lightning, fes venir les cuques de llum cap aquí i jo les caçaré. D'acord! Molt bé, cuques de llum. El Lightning Goose... Ah, oh, em cremen! Ja us tinc! Quedes guapo il·luminat. Ah, genial! Anirem més ràpid amb això. Ni pensar-hi, massa perillós. Si ets una nena, potser. Què dius? La xapa de l'Anna Maria és taronja. Que fort! Només em queden 15 segons de vida o una cosa així. Són 15 minuts. Ah, així no és tan greu. Auxili! Jo primer! Endavant! Jo protegiré les noies al darrere. No cal que em protegeixis a mi. Ai! És el primer cop que vaig en tren! Barry! No m'agrada! Ho pots fer, Brick. Ah, un al·lot! Vinga, funciona! Jo! Has tornat! Portes perfum. És fort, però fa per tu. Vinga, Lot. No són mortals, les picades de cuca de llum. Vaja, que sapiguem. T'he sentit, tio. No sóc un tio. Va, sisplau. Ho puc veure, que ets un tio. La xapa és taronja. Només et queden 15 minuts de vida. I a tu també. No, no pot ser. Tio, no he fet mai cap petó a una pista de Super Bowl! I jo no he fet mai cap petó a un tio! Sí, no passa res, tio. El Lightning no jutja ningú. Molt bé, nois i noies. Tingueu els ulls ben oberts i no us separeu. És més fàcil de dir que de fer! Ospes! Què us acabo de dir? La via! Sóc massa jove per morir! Jo sóc massa guapa! Sembla que estan sentenciats. En sobreviurà algun? Ho dubto molt. Però ho haureu de descobrir quan tornem amb més drama total. La revenja de l'illa. On és l'Anna Maria? Faig cara de bot salvavides? Segur que t'ha caigut a sobre sense voler, l'Scott, dona. Sí, sense voler. Espero que us hagueu adonat de qui en té la culpa d'això. Les vagonetes han sigut idea d'en Mike. Però ell no ha intentat ofegar-me. Oh! En Maria! Scott, ha desaparegut! Què fem? Anar-nos-en d'aquí abans que alguna cosa ens ho feia a nosaltres. Oh! Mike! Mike! Desperta't! Oh,
he llegit coses sobre aquestes situacions, però són tan diferents a la vida real. Pensa què faria la Jo. Mou-te o mora't, cap buit! Cameron? Estàs bé? Vinga, hem de trobar els altres. Ens hem separat. No t'agraden les meves potes? Què et passa? No aguantes l'olor de la guerra? On carai sóc? No us acosteu! Si em toqueu els cabells, us tocaré! Ets aquell polissó sinistre de la temporada passada? L'Ezequiel o una cosa així? Dex! Teo, per què triga tant a atrapar en Brick? Ja sé que només és per fer bonic el teu cap, però no t'has adonat que ha cregut i autoritari que s'ha tornat en Brick? No ens necessita i t'eliminarà la primera oportunitat a tu. Què? Vols que tu i jo fem un pacte d'homes per expulsar-lo? Esclar... D'acord, fem un pacte d'homes. Ah, ja no t'agrada tant quan es canvien les tornes, eh? Ja t'he dit que va molt de xulo, ara què? Jo? Lightning! Caram, company, per fi! Soldat, on t'havies ficat? Has deixat els teus homes enrere! He atacat el nostre enemic amb la meva arma secreta! Ai. La victòria és nostra! Tret que facin això! Vols parar d'una vegada? No vull cap porqueria d'aquestes. No és que no t'agraeixi el gest. Oh, són els diners del premi de l'última temporada. Ostres, gràcies. Ah, els primers símptomes de la intoxicació química són la febre i els marejos. Espero que la Zoe estigui bé. T'agraeixo que m'hagis vingut a buscar, col·lega. Col·lega? De veritat? Que guai! Quina ràbia! El meu primer col·lega i només ens queden 5 minuts de vida. Mau! Gràcies a Déu que estàs bé, però hem perdut la Maria. L'hem de trobar, Zoe. Hauríem de deixar les motxilles. Ens fan anar més a poc. Aquestes motxilles no es deixen fins que jo no us ho digui. O tot l'equip quedarà desqualificat. Desqualificat! Sabia que en Chris ens vigilava. No ens deixarà morir aquí baix. No us en refieu. Soc més un observador que un salvador. És l'Ed Maria. Veniu cap aquí. Ei, que guai! Això ja m'agrada més, reiet, com brilla. L'enhorabona, cap de casc. Ara digue-li al teu nòvio friqui que ens deixin anar. Quin pal! Ara ja no podrem aconseguir les estàtues. No crideu. Aquests gòfers mutants semblen secs, però deuen sentir la nostra olor. Ah! Ah, genial! Ja ve la competència. Perfecte, doncs els podem distreure. Bota va! Quina manera d'ajudar l'enemic. Ja veig que ho hauré de solucionar jo. Ja l'agafo! Ja la tinc! Sí, rates, anem cap a les vagonetes! El que entra ha de sortir! Si sentiu això, l'enhorabona! Encara no sou morts! Sigueu on sigueu, deixeu les bombes a terra immediatament! Vull dir, la motxilla i correu! Bombes? T'has passat, McLean, t'has passat. Ja la tinc. Mai, escolta, no ens trobem gairebé. Zoe! Té,
tranquils, ja vinc! Ui, m'ha relliscat. Vinga, reiet, la mama et portarà a casa. Missió complerta. Marxem! Brick! Brick! Deixa estar aquests inútils, ens anem d'anar! No, no puc més! Mike! T'haig de dir una cosa, Zowie! Tinc... Brick! No deixis mai un home enrere. Els hi queda molt poc temps. I guanyen els cucs! Un altre cop. Sí, bé. Genial. Tothom fora, executant l'operació judici final. L'objectiu no eren les estàtues, oi? I tant que sí. I a més, m'heu ajudat a clausurar aquest abocador de residus tòxics per sempre. I la policia em deixarà en pau. Victòria assegurada per mi. És molt mesquí, això, McLean. Fins i tot per tu. Sí, no paro de superar-me. Rates, espero que us vinguin de gust uns núvols. Però primer, abans que hi hagi cap dany genètic permanent... Mike, tens un trastorn de personalitat múltiple? Què? Com ho saps? 16 anys en una bombolla et fan tornar molt observador. No sé per què no ho has explicat, però crec que et puc ajudar a controlar-ho. De veritat? És clar. Però m'has d'ajudar amb l'Scott. No me'n refio d'ell. Oh, nen, és fantàstic. Gràcies, gràcies, gràcies. M'agrada ajudar-te. Molt bé, ja heu votat. Qui rebrà el núvol del perdedor i se n'anirà del concurs per sempre? Els següents concursants estan salvats. Jo. Bé. I Lightning? Sí, genial. Brick, em sembla que has acabat el servei militar. Trenca files! Què? Però si ara ja ho controlava tot. Eh, sí? I salvaves l'enemic, que ets un traïdor. Adéu, soldat mullat. Unes últimes paraules, cadet. Brick, espera't. Aparta't. Haig d'anar a veure un joier i a obrir un compte al banc. La catapulta és només per marxar. Perfecte, plego. No necessito aquest concurs tan cutre. Mira aquesta cosa, sóc rica. No, tret que la zircònia cúbica sigui molt valuosa de cop i volta. Què? No és un diamant de veritat? No, no val gairebé res. Quina mina tan cutre. Per què et penses que hi vaig tirar tots els residus? Espera't, m'hi he repensat. Cucs, heu perdut una companya. I una de les meves becàries no funciona. Però si la despatxés, el seu papa voldria que li tornéssim els diners. Per tant, saludeu la vostra nova companya, la Dakota. No m'ho pots fer, això, McLean. Ui, tant que puc. Contracte blindat. Oh! Ja ho veureu el pròxim dia. Més perill, traïció i mètodes d'eliminació de cabells radicals a un drama total. La revenja de l'illa.